Les barres que s'han mecanitzat són les de Focus, són les altres encara van. Encara són manuals. Sí, sí, encara van amb politxes. El tema de conductes de renovació és la següent. Bueno, això, i els vestibus d'independència de dalt als pals, doncs que no sé si ho farem, això, perquè, clar, per preservar l'arquitectura. No sé si ho sabem, perquè ja tenim un projecte. És que és la gran contradicció, no? En aquest espai magnífic, ple d'art i envoltat de cultura i història. Amb el convenciment que la cultura ens farà lliures, vull felicitar i encoratjar la gent del Prado per la seva determinació en favor de la programació cultural, un record emocionat pels nostres presos polítics exiliats. Jo vaig decidir que posaria tots els llibres mentre els tinguessin fora. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres també tenim una coseta. Ja que... No, de les joies de la corona, no, les tres últimes, és el Festival Dona. Ah, sí? El segon, la segona edició. Molt bé. Però tenim els dos llibres. Ah, que bé. El Prado. Aquest el va fer la catedràtica d'Història d'Art, la Isabel Coy. Ah, aquesta va ser professora meva. Doncs és la història també dedicat. Més mala lletra que la consellera. Cada un té la seva, falta que s'entengui, no? L'important és que s'entengui. I és una mica la història d'aquesta casa, des dels inicis, amb moltes anècdotes, dels 50 anys. Sí, això és d'aquells llibres que han d'estar ple de curiositat, no? Sí, i aquest és un que vam fer per difondre la història del Prado amb els nanos, amb els joves, que està amb unes il·lustracions precioses que la va fer la Blanca Benítez, que és una pintora molt reconeguda. Del cinema a Catalunya o alguna història de Sitges o del que sigui, i que sigui un eix. Bueno, hi ha altres iniciatives, però vosaltres sou... Ja fan per tot. L'Albor, no sé si ara s'ho està tapat. Ho van tapar els anys. A dalt hi ha unes voltes. Teniu sorpresa. Ja us ho han dit, no? Era aquest ram. Els altres eren particulars. Balanyà, els de Girona, que també són centenaris, però també... Esteu aquí, molt bé. Ara fa temps que no es firma aquest llibre. Sí, ara mirem la data. Sí, ara fa temps, sí. No vol dir no, va venir, sí. Sí, que està, vam estar superbé perquè veig que ara va ser... Molt bé, va estar molt bé. L'entitat El Retiro, un luxe ser avui a Sitges visitant aquestes emblemàtiques entitats patrimonials que formen part de la història del país i d'aquesta manera
han estat reconegudes, no? És que a vegades la lletra comparteix tot el meu reconeixement a la tasca que ha fet el Retiro a través dels anys i el coratge per mantenir l'activitat cultural en moments difícils. Moltes gràcies de cor, amb el record emocionat cap als nostres presos polítics exiliats. Molt bé. Gràcies.